Hola, Xati. Pues ja estic aquí, en el gual de la Pineda, que és el que et comentava ahir. Hi ha 100 i pico passes. I a partir d'ara espero no rellisca. Avui passarem bambes, perquè està la cascada bastant potent. Com que ha plogut avui, aquí comencen els ràpids. Ja hem arribat a l'aigua més amunt dels turmells.